cap de vespre. Divendres infidel. Arribes a casa relativament cansat i deixes el cotxe fora perquè resulta que t'has deixat les claus del cotxe a casa de l'algun amant, segurament. Abans d'entrar, notes alguna cosa que no és com habitualment. Se't fa quelcom estrany, però no li dones gaire importància. Vas carregat. Amb el portàtil, l'abric i el mòbil. I just, a l'obrir la porta, descobreixes que la llum d'una espelma il·lumina el rebedor. T'exaltes una mica i et poses a la defensiva i mires per damunt de tot que estigui al seu lloc. I a la baixar el cap, veus una nota just al costat de les claus que casualment havies perdut. Les claus obren més que portes. Carpe diem. De sobte, els mecanismes de defensa del teu cos es transformen com l'energia. La sensació que tens és estranya. Descarregues els trastos a la mateixa entrada i a l'alçar la mirada descobreixes un camí de peces de roba femenina fent camí cap a una altra espelma i les vas recollint i olorant una per una. I és que fan la meva olor, fan olor d'excitació. Hi ha una segona nota just al costat de la nit de música que llegeixes amb certa curiositat. Fes play, despulla't i continua trobant-me. Aquesta lectura ja no et deixa indiferent. Saps qui sóc? Qui t'imagines on sóc? Segueix, al peu de la lletra, el que t'ordena el desig. L'americana ja te l'has tret, la camisa, la corbata la penges a la cadira, el rellotge el deixes sobre la taula, mitjons i calçotets a terra, completament despullat, te n'adones que has oblidat amb tot el que venies pensant abans d'entrar per la porta. De sobte, un calfred a l'esquena et fa tornar aquesta estranya realitat. I una última estela, just davant de la porta entreoberta del bany, il·lumina dues copes i una ampolla de vi rosat. Només cal llegir un últim desig. Segueix l'olor del plaer. De fons, has deixat una bona música sonant. Agafes les dues copes i entres sigilosament a dins del bany. Hi ha moltes espelmes i fa olor incens de roses. Estàs excitat. I la imatge que et trobes davant encara t'ho fa estar més. Em mires, em dones la copa i em convides a brindar. De fet, no cal dir res. Estem l'un davant de l'altre, abraçats de braços i cames. Els nostres sexes han començat a tocar-se, però només a acaronar-se. I movent la pelvis, aconsegueixo posar-me un forat més humit perquè puguis penetrar-me amb més força. I et sento dins. I és que realment la tens molt grossa. Continuem junts, molt junts, i això fa que els nostres moviments s'accelerin. No puc més. Accelero el moviment. Els nostres cossos estan exhausts.
multipliquen els nostres moviments per aconseguir un moment d'èxtasi, un orgasme. Tanca els ulls. Accelera el ritme dels teus somnis.